la ley de enjuiciamiento criminal es bastante clara, creo que el reglamento del Congreso también, pero en cualquier caso creo que es bueno que respetemos los tiempos y creo que es bueno que la mesa se reúna y pueda poner en común cuáles son las reflexiones. La mesa no va a tomar una decisión política al respecto. La mesa, en todo caso, si es que tiene que tomar alguna decisión, será estrictamente jurídica. I ara saludem els nostres convidats d'avui, Jaume Alonso Cuevillas, diputat de Junts per Catalunya. Molt bona tarda. Bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos al Tot es Mou. José Zaragoza, diputat del PSC, gràcies per ser-hi també. De seguida entrarem en moltes qüestions que estan d'actualitat, però d'entrada sí que els hi voldria demanar una primera valoració sobre la sessió constitutiva d'ahir de les Corts. Com la van viure a nivell polític i també a nivell emocional, per què no dir-ho? Senyor Zaragoza. En el polític jo penso que va ser una victòria de la democràcia. Va demostrar que la democràcia és una eina potent que és capaç de fer conviure en el mateix espai gent que pensa de manera diferent i que pot seure al costat d'un que pensa al contrari d'un altre i conviure, i discutir, i buscar els acords i mostrar els desacords. I jo penso que va ser una victòria de la democràcia, la demostració que la democràcia és forta, que és potent, que té capacitats de que aquesta societat plural funcioni, i emocionalment doncs, jo en situacions complicades, com dirien, de canvis emocionals durant tot el dia, com dirien, de tensió, d'intentar portar les coses de la manera raonable i de felicitat del fet de que una socialista catalana com a Meritxell Batet i un socialista català com a Manuel Cruz siguin els presidents de les dues cambres i que demostressin en les seves intervencions que són dos discursos que jo recomano molt que la gent els escolti perquè són dos discursos no de circumstàncies sinó profuns, pensats i reflexionats que demostren que aquesta societat és plural. Vostè està a les Corts Espanyoles, si no m'equivoco, des de l'any 2011 i, en canvi, Jaume Alonso Cuevillas, molt bona tarda. Ahir s'estrenava com a diputat al Congrés, primer dia i un dia intens, segur. Primer dia de col·li i només vam fer pati, perquè jo diria que a nivell emocional va ser molt colpidor pensar que tres dels meus companys, tots els tres que tenien la filera davant, venien directe de la presó. Era una situació excepcional, amb llibertat de moviments dins de l'hemicicle, dins del petit bar que hi ha darrere l'hemicicle, però que llavors van tornar a ser custodiats. La policia va entrar una vegada acabada la sessió a l'hemicicle i se'ls va endur. I a nivell polític, doncs això no era un Parlament, això era un cridament. Com molt bé deia el Pepe Zaragoza, un Parlament ha de ser un lloc on puguem ser capaços de parlar, com ell i jo segur que podem fer, des de la discrepància, però des de l'educació, intentant contrastar idees. Quan intentes parlar i la resposta de molts és cridar, patalejar, doncs això deixa de ser un Parlament. Deia primer dia de col·legi, però només vam fer pati d'escola. Quant temps fa que es coneixen vostès? Molt. Uf, molts. Molts. Et puc explicar perquè ell va ser advocat meu. Ah, home! He fet coses rares a la vida. Una d'elles és... Crec que les últimes més que les primeres. Ah. No ho sé, no ho sé. Advocat seu per alguna qüestió que es pugui explicar? Sí, explicar perquè té gràcia. Sí, el PP va intentar posar la presó per una campanya electoral, la campanya que va fer l'Estat. Si no va ells... No, aquesta no. Si tu... Sí, guanya Catalunya, no guanya el PP. Ah, d'acord. La campanya... El PP utilitzarà el teu nom contra de Catalunya, era el lema. El segon. Molt bé, i aleshores, a partir d'aquí, el va contractar... Em van demanar presó. Una denúncia penal del Partit Popular, dirigit per Mariano Rajoy, Cebes i Zaplana, em van demanar una demanda penal i altres més. En aquell moment vaig acumular 6 processos per part tots, Aznar, Pizarro, Rajoy, i un d'ells era penal, era Madrid, perquè la van presentar a Madrid, i l'advocat que em va representar al Tribunal de Madrid, que va ser en judici oral. Sí. Jo vaig anar al judici oral, jo he estat en judici oral, sí. Per una campanya electoral que he portat jo. I el meu Pasqual Maragall, José Montilla i José Zaragoza eren I, els... perdó, va guanyar? Vam guanyar, naturalment. Van guanyar. I va tenir un enfrontament amb la jutgessa que em va fer patir molt. Us aviso. Ah, sí? Que, el moment que te'n recordes... Soc dur. Sí, però jo estava ja sentat va i veia que anava fent enfadar a la jutgessa. Quan es té la raó no s'ha de defallir. De fallir i vam guanyar. Bé, doncs després tindrem oportunitat de valorar altres qüestions més polítiques que es van viure justament ahir, d'altres que estan ara mateix sobre la taula, com és el cas de la suspensió dels diputats presos. Avui ens hem despertat amb la notícia que la Fiscalia del Suprem ha demanat aquest dimecres la suspensió immediata dels diputats Junqueras, Sánchez, Rull, Turull i també del senador Raül Romeva. La Fiscalia ha presentat un escrit a la Sala Segona en què demana que es comuniqui a les Corts que han de procedir a l'aplicació immediata de l'article 384 bis de la Llei d'Enjudiciament Criminal i suspèn
suspendre de funcions els 5 parlamentaris presos que han pres ja possessió del seu escó. L'article estableix que quan hi hagi un processament ferm per delicte de rebel·lió i es decreti la presó preventiva, el processat que ostenti un càrrec públic quedi automàticament suspès de les seves funcions. Anem ara a Madrid, Albert Calatrava, bona tarda, perquè tenim la sensació, i ho dèiem abans en començar el programa, el Tribunal Suprem té ara mateix dues pilotes sobre la taula, una per part de la Fiscalia, l'altra per part de la presidenta del Congrés, Meritxell Batet, i totes dues sobre el mateix tema, la suspensió dels diputats presos. Expliquem als espectadors què demanen, Albert, l'un i l'altre. Sí, és una mena de triangle entre Tribunal Suprem, Fiscalia, Presidència del Congrés dels Diputats, i sembla que tant la Fiscalia com Meritxell Batet, totes dues miren cap al Tribunal Suprem i reclamen que mogui fitxa. D'una banda, comencem per la Fiscalia, considera que tot això ha quedat en l'àmbit de la justícia i el que li demana el Tribunal Suprem és que apliqui el criteri que comentaves abans de l'article 384 bis, que ja va ser el que va aplicar el magistrat Pablo Llarena amb la suspensió de funcions el juliol de l'any passat amb els diputats, en aquell cas, del Parlament de Catalunya, que s'apliqui la mateixa situació. I després, Meritxell Batet, avui un cop després d'entrevistar-se a la Zarzuela amb el rei Felip VI, ens ha convocat aquí als mitjans de comunicació al Congrés dels Diputats, i ella també considera que el futur de la suspensió dels diputats que ara mateix són a la presó, doncs ha d'estar en mans del món judicial, tot recordant també aquest precedent que hi ha de la suspensió que ja va aplicar el magistrat del Tribunal Suprem, Pablo Llarena. Per tant, de moment, el que no farà Meritxell Batet és moure fitxa a ella. Sí que ha convocat per demà una mesa del Congrés dels Diputats, però sembla que serà més aviat una mesa de primer contacte. Ell el que li demana al Tribunal Suprem és un informe aclaratori que especifiqui si continua en vigor aquesta suspensió que ja es va aplicar fa un any, i considera Meritxell Batet que tot plegat de moment està o ha d'estar en el camp de la justícia. Cert, Albert, pels advocats dels diputats i senador, tot plegat es tracta de drets polítics i fonamentals, així ho argumenten, no? Sí, perquè tot això, tot aquest enrenou que s'està generant sobre què passarà amb la situació dels diputats i del senador que ara mateix estan empresonats, doncs es mou en paral·lel amb el judici que continua al Tribunal Suprem. I com bé deies, els advocats de les defenses consideren que si finalment s'acaba suspenent de les funcions els seus clients, s'estarien vulnerant drets de participació política. En el fons, totes aquestes recances a aplicar articles o a deixar-los d'aplicar no deixen res més que a l'aire que tothom més o menys pot veure que s'estan vulnerant els drets polítics dels nostres clients. Si ningú tingués cap problema amb que realment no s'està vulnerant cap dret polític, ho aplicarien sense cap problema i no tindrien aquestes angúnies de ara t'envio la pilota cap aquí o ara me l'envies tu cap allà. I el que més sorprèn és quina és aquesta falera que tenen alguns per prohibir els adversaris polítics. Aleshores, al final, més que d'interpretació de la llei, perquè la llei no ho permet, hi ha un tema de drets fonamentals i de principi democràtic, és a dir, quina necessitat té l'Estat espanyol de prohibir una determinada opció política? Bé, Albert, i hi ha alguna pista ara mateix de quan es resoldrà tot plegat? De quins terminis estem parlant? A veure, és cert que ahir la carta que va enviar la presidenta Meritxell Batet doncs va ser d'ahir al vespre. Sembla difícil que el Tribunal Suprem pugui respondre a les pròximes hores. Per tant, tot indica que la resolució sobre el futur dels diputats i del senador ja la tindríem després de les eleccions de diumenge. Com explicava abans, demà hi ha convocada una reunió de la mesa del Congrés cap al migdia, a 1:45, i el que farà també és Meritxell Batet escoltar l'opinió de la resta de membres d'aquesta mesa, tot i que en aquestes hores prèvies tant Partit Popular com Ciutadans, que tenen 4 membres en aquesta mesa, 4 de 9, doncs sí que insistiran que volen que el Congrés mogui fitxa i que es suspengui de les seves funcions als diputats com més aviat millor. En aquesta mesa Meritxell Batet podria tenir el suport dels dos membres d'Unides Podem, que també coincideixen que aquesta pilota l'ha de resoldre, en aquest cas, el Tribunal Suprem, però ja veurem com acaba. I una dada més,
Ho hem sabut de veus de Junts per Catalunya. Mentre es passa la pilota, Tribunal Suprem i Congrés entre els diputats, de moment continuen els diputats amb totes les seves funcions plenament actives, i si això es manté, en els pròxims dies començarà la ronda de contactes del rei Felip VI, la ronda que fa habitualment a la Zarzuela, i ja han dit des de Junts per Catalunya que aquesta ronda hi aniria en principi Jordi Sánchez. Per tant, també seria una fotografia, doncs, amb molta càrrega simbòlica, la del monarca, la de Felip VI, al costat de Jordi Sánchez. Ja veurem què passarà a la reunió de demà de la mesa del Congrés. No sembla que sigui la definitiva, però, com dèiem abans, Meritxell Batet, la presidenta del Congrés, que a hores d'ara creu que qui ha de solucionar aquesta situació és el món judicial, el Tribunal Suprem. Escrito, en parte se remite para que sea el Tribunal Supremo como órgano jurisdiccional, como órgano que está enjuiciando precisamente determinadas conductas y determinando qué es lo que pueden hacer o no hacer personas que están en prisión preventiva, pues que sea el Tribunal Supremo quien nos aclare precisamente pues en qué situación quedan estas personas. Bé, com creuen que acabarà aquest tema de la suspensió dels diputats presos? Què creuen que pot passar? Fiscalia i la presidenta estan demanant el mateix, la fiscalia de forma explícita i la presidenta de forma implícita. Aquí tothom es treu el mort de sobre i la legislació és clara. Qui ha de suspendre és el Congrés dels Diputats. L'article 384 bis de la LECRIM serveix per càrrecs i funcions públiques, però quan es tracta de càrrecs de representació de sobirania popular, el que regeix és el reglament del Congrés, concretament l'article 21, i per tant ha de ser, no la mesa, per cert, sinó conforme a l'article 48 del reglament, ha de ser el ple del Congrés qui ho resolgui, però això ha de ser prèvia sol·licitud de suplicatori per part del Tribunal Suprem, que no vol demanar, i previ informe i elevació de proposta de la Comissió de l'Estatut del Diputat. Per tant, aquí hi ha un embolic jurídic que seria molt fàcil si la gent no tingués por de fer el que s'ha de fer. Problema, com que és una situació tan excepcional, com que vulnera directament drets polítics, com ja hem avançat, ho portarem a la Unió Interparlamentària, la mesa del Parlament, el Parlament no vol adoptar-ho, el Tribunal Suprem tampoc vol adoptar-ho. Senyor Zaragoza. Bueno, innovadors no és, perquè això ja ho vam viure al Parlament de Catalunya. Sí, però no va acordar Llarena, ho va enviar Llarena a la mesa del Parlament. Jo no discutiré, però el que és cert que amb els mateixos protagonistes van tenir el mateix problema i va tenir una resolució. Podem discutir els tràmits, els reglaments, però l'element és que aquesta discussió no és nova. Ja existeix, ja l'hem tinguda. Hi ha elements diferencials aquí, perquè no hi ha suplicatori. Com sempre, en totes les coses, ni tampoc hi ha delegació de vot, per exemple. Tampoc hi havia el Parlament de Catalunya. I ara ja. És a dir, que el que és evident és que es repeteix un escenari polític i el que s'ha de fer, i és el que a més nosaltres defensem, és respecte a la llei, a les normes, als procediments, i és el que farà la presidència, que és el que ha anunciat la Meritxell Batet, la presidència del Congrés, que s'inicia el procés en funció de les demandes que s'han fet i s'acompliran tots els tràmits per fer-ho de la manera legal, acordada i les garanties absolutes i totals. Això vol dir que seran suspesos? No, això no vol dir res. Això significa... Primer, jo no soc de la mesa, soc un diputat, no tinc aquesta responsabilitat, és la mesa, que és un òrgan superior, col·legiat, dels membres, que són els que prenen les decisions en aquest procés, i són els que decidiran. Qualsevol algú que no sigui de la mesa o que representi la mesa, que digui alguna cosa, està usurpant unes funcions que no toca, i jo no ho faré això, perquè no em toca. Jo l'únic que dic és el que puc opinar políticament, que és el que em preguntes, i el que puc opinar políticament és que no és nou. Que això, aquest debat ja l'hem tingut, el vam tenir al Parlament de Catalunya i va acabar, a més, ho recordo, però si la gent no ho recorda, amb un acord que va prendre la mesa del Parlament en què van votar Junts, Esquerra Republicana, el PSC i els Comuns. Que tinc portant de constitucionals. Van votar en contra Junts per Catalunya i es va abstenir Ciudadanos. Torno a repetir, la majoria que va acordar el Parlament de Catalunya amb el seu president al davant, en Roger Torrent, va ser Esquerra Republicana, PSC i els Comuns, que va votar en contra JxCat, i que es va abstenir el senyor Rivera, la gent del senyor Rivera, en aquell procés. És una cosa molt curiosa, aquesta votació, perquè marca una realitat política polèmica, no? I com que va haver-hi polèmica llavors, però es va resoldre d'una determinada manera, que sembla ser que és la justa i legal, perquè es van acordar així, ara tenim, jo crec, un procés molt similar en aquesta discussió. Deia vostè que hi havia algunes diferències, el sentia que comentava abans. Quines diferències en relació, per exemple, amb el paper que va jugar Pablo Llarena
jutge instructor, que, i en aquest cas Manuel Marchena. És el mateix. Pablo Llarena no va suspendre, ho va deferir al Parlament de Catalunya. Llavors, el que hi ha diferències són els reglaments del Parlament de Catalunya i del Congrés dels Diputats. El reglament del Congrés dels Diputats és clar. Aquesta decisió, article 48, 48.3 concretament, li pertany al ple del Congrés. La mesa, per tant, el que ha de fer és traslladar-ho a la Comissió d'Estatut del Diputat. La Comissió d'Estatut del Diputat, una vegada conformada, haurà de fer, elevar una proposta raonada, i és el ple qui ho haurà de decidir, amb les majories que hi ha en el ple. Però és el ple qui ho haurà de decidir. Per què creu que s'estan passant la pilota poder legislatiu, poder judicial? Perquè, o almenys aquesta és la sensació que pot donar. És el responsable d'aquesta decisió. Suspendre Parlament, suspendre diputats electes, és vergonyós. Ningú la vol adoptar. Més enllà d'això, que després tindrem oportunitat també de valorar-ho amb el nostre advocat de capçalera. Ningú anava a dir ningú. Bueno, ahir vam veure que hi havia uns quants que volien, El senyor Rivera al davant, sí, amb la gent de Vox i la gent del Partit Popular. Ningú dels que estan cridats a fer-ho. Anava a dir que gent que està disposat i que ho demana, i a més va ser el conflicte en el qual es va buscar i es va muntar la bronca, en el fons. De fet, hi ha que dir una cosa a favor de la presidenta del, Congrés, que ha tingut la celeritat de no plegar-se a les voluntats implícites del Tribunal Suprem, cosa que no sempre ha passat així. I, per tant, va dir, no, Tribunal Suprem, digue'm tu què és el que ha de fer. I quan el Tribunal Suprem li torni a dir, no, digue'm-ho tu, llavors quan tindrem el debat. Amb altres presidències del Congrés està clar que no hauria hagut aquest debat i haurien aplicat ja el que implícitament vol el Tribunal Suprem fer sense mullar-se. Vostè parlava de la bronca que es va viure ahir en alguns moments. Com preveu que pot ser aquesta legislatura? Ja ens marca un to el que es va viure ahir? Bueno, sé que sonarà raro, però per alguns és nou i li va semblar això. Jo és que he viscut bronques de la majoria del Congrés, 180 diputats del PP, a l'oposició. La dreta, estigui en minoria o estigui en majoria, té una actitud vital al Parlament espanyol molt agressiu, producte de l'època de l'Aznar, d'aquella oposició sense contemplacions, i han heredat, i com que continuen molts d'ells, el que es deia el Martínez Pujalte i aquest tipus d'oposició grollera, insultant, de no deixar parlar, si feu memòria, recordareu en Borrell en el debat de l'Estat de la Nació, recordaríeu intervencions. El PP sempre ha tingut... No li agrada, quan alguna cosa a la gent de la dreta no li agrada escoltar, fa soroll perquè no s'ho escolti. És a dir, és la teoria de l'estrus, no? És a dir, que si jo no hi veig, si no escolto, no em veuen. Pues no. Si no escoltes, se't veu. Quina creuen que pot ser la relació del govern de Pedro Sánchez amb els partits independentistes? Senyor Cuevillas i després senyor Zaragoza. La meva amb el PP Zaragoza serà excel·lent, com ha sigut sempre. Està per veure. Jo espero veure un Pedro Sánchez i un govern socialista estadista. Això no es resoldrà pels tribunals. Amb els tribunals hem empenyat la pilota, però el cert és que hi ha una part important, jo crec que una majoria, ho veurem el diumenge, però hi ha, com a mínim, encara que no sigui una majoria, una part molt important de catalans que vol una solució política. I, per tant, si anem als tribunals, doncs seguirem enquistats. Doncs el que tingui la força, perquè majoritàriament a nivell d'Espanya té la força, seguirà poguent, contenint la riada, però no indefinidament. Senyor Zaragoza, i recordant algunes paraules del mateix Pedro Sánchez o de José Luis Ábalos, creu que el govern del PSOE acabarà confiant en els partits independentistes? Jo crec que ja no és una qüestió de paraules, és les relacions polítiques. Per exemple, ahir una de les coses és la normalitat democràtica. O sigui, al marge de les actituds de determinades forces que els agrada cridar l'atenció de maneres una mica grolleres, com diríem, l'important és que hi hagi normalitat democràtica i que es va poder parlar gent diferent. Per exemple, el Jaume va venir on estava jo i l'escena era bastant divertida. Era clar, estàvem parlant ell i jo, que ens coneixem fa temps, així, més a prop, sí, estàvem a 20 centímetres, i aquí estava l'Abascal, aquí estava l'Espinosa de los Monteros i aquí estava l'Ortega Smith, que, vamos, amb la mirada ens matava. I nosaltres parlàvem com estem parlant ara. Amb bon to, amb cordialitat. Les converses normals, que no vam parlar de política, a més, allà ningú va parlar de política, perquè el que passa és que al final s'ha convertit en una cosa que és que saludes algú i és política. Dius hola, i et saluda, i diu com estàs, oi, i tal, i es converteix ja en la gran interpretació. L'Ortega Smith es mirava malament perquè ja vam tenir un debat a aquesta casa fa temps, i llavors no està... No m'estima gaire des de llavors. Bueno, és que a més és un personatge... Perquè vostè va seure allà, vostè va arribar molt d'hora al Congrés ahir, vostè va seure entre dos diputats de Vox... Es va ficar la barrera contrària. Com va ser? O hi havia plaça ocupada i vostè va demanar seure allà, perquè normalment és el lloc on seu el govern, o com va anar? El primer dia de constitució del Congrés, com que no hi ha mesa, no hi ha lloc a les demanats.
Llavors, la tradició és que la gent es senta més o menys en els espais que els hi toca. Això ha sigut sempre i tal. En aquell lloc és on estan sentats els socialistes de tota la vida. I resulta que el ple era del matí, resulta que els de Vox van anar-hi a les 7:15 a ocupar l'espai per sentar-se darrere del Pedro Sánchez. I llavors ens van avisar, a mi em va trucar concretament... Sí, cobren d'hora al Congrés. El Congrés no tanca mai. Sempre està obert. Sempre està obert. És a dir, que tu pots accedir en qualsevol moment, el que passa que no per les portes normals, sinó que tu però pots accedir... Però sent diputat pots accedir sí, a l'hemicicle. Sí, pots accedir en qualsevol moment. És a dir, està 24 hores obert i funcionant en qualsevol cas, l'hemicicle sí que s'obria a partir de la Estem veient imatges, ara, mentre es van explicant tot això. I llavors van anar-hi directament a ocupar l'espai darrere d'en Pedro Sánchez, darrere del govern, jo crec que, per entendre, el que buscaven era la foto de tots allà darrere i fer aquesta demostració. A mi em va trucar Rafa Simancas, que anava a prendre, vamos, anava a esmorzar, és a dir, a les 8:50 em va trucar i va dir, oye, que no, s'han ocupat els sitios de Vox. I jo vaig trucar als companys del PSC, anem cap allà, i 5 minuts, i a les 8 estava allà, i em vaig trobar pues, això, que havien acampat els de Vox als escons que habitualment estem els socialistes, i que els diputats nostres pues, estaven allà que no sabien què fer-ne, perquè és una cosa molt violenta, no? És a dir, gent que no coneix, en fi, és Vox i tot això, i jo pues, vaig anar directament, vaig veure que la cadira al costat de Santiago Pascal s'havien aixecat, jo crec que l'Ortega, que s'havia despidat, com que ja havien ocupat això, jo, com ja ho hem conquerit, ja és nostre, aquí ja no vindrà ningú en aquest espai. Aquí se'l veu, aquí l'estem veient, ara. Aquí, aquí ningú entrarà, i llavors jo... Com dic, ràpido i silencioso, vaig passar per darrere, em vaig sentar... I llavors es van quedar ciutadans i diuen, ¿qué haces aquí? Dice, bueno, sentarme en mi sitio. Dice, ¿cómo? Si estamos nosotros. Dice, no, hombre, aquí no había nadie, me he sentado yo. Dice, y me pienso quedar. Dice, hombre, pero si estamos nosotros, tal. Entonces llavors va haver un moment tens de comentaris de gent, vienes aquí a provocar, tal, no sé què. Bueno, pues és el moment difícil, no? Perquè, clar... Que has de gestionar allò. Torno a recordar qui són, eh? És a dir, que no... Cada cosa té el seu context, no? I Ortega és així de gran, eh? És alt i és... Però vostè tampoc és petit. Estava sentat. Sí, no pensava aixecar-me, ho dic així. Però, passat els moments més de tensió, i quan va quedar clar, els va quedar clar que no em pensava bellugar, a més, vam tenir una conversa, vaig dir, què, per què tal? I dic, tu has venit a trolear a Pedro Sánchez, pues jo te troleo a ti. Les coses clares, i tu buscaves una foto, pues te vas a quedar sin la foto, i te vas a fer aquí, com diríem, este es el juego, i, además, era una qüestió d'orgull. És a dir, la dreta venia a humillar-nos als socialistes, venia a sentar-se allà, a muntar el número darrere del Pedro Sánchez, i no podíem deixar aquesta posició, per això vaig anar. I la veritat, al principi molt tens, després vaig decidir, que és la cosa, si parlaves o no parlaves, vaig decidir parlar de les coses de funcionament. La gent que no tenia ni idea del que funciona un Parlament democràtic, també diu molt. I gent que es presenta diputat i no tenia ni idea de com funciona un Parlament democràtic. Les pautes, com es respecta la gent, les paraules, l'ordre, les intervencions, l'ordre democràtic, ja sé que... Quina és la pregunta que més el va sorprendre que li van fer? És com es votava. Com es votava? Dic, amb urna. Senyor Cuevillas, I això què és? En el seu jo cas, ho he fet amb més ironia, Jaume. En el seu cas, també va coincidir en algun moment amb el diputat Oriol Junqueras. Sí, com vam fer una abraçada. Com va anar el retrobament? Bé, jo els he vist amb molta freqüència. Jo perquè he anat habitualment a la presó i he tingut contacte amb tots els presos polítics, que jo sí ho puc dir. I, per tant, no era un retrobament després de tant de temps, però sí que era en unes circumstàncies excepcionals. És a dir, hi havia normalitat democràtica i fins a cert punt, perquè no deixàvem de tenir 4 presos polítics exercint de diputats, i per tant això és excepcional. He llegit ara, abans d'entrar al plató, una carta que ha publicat el Nacional, una carta de Jordi Turull, que en un moment donat parla de que va estar una bona estona també parlant amb vostè, com va anar aquesta conversa, aquesta normalitat democràtica que comentava abans. No, és que la... De què vam parlar? No, la normalitat democràtica significa que vam estar i vam parlar tots amb... Jo vaig parlar amb en Junqueras, ell és de Sant Vicenç, jo soc d'en Molins, hi ha una certa picabaralla històrica entre els de Molins i de Sant Vicenç, li vaig recordar que, no, en fi, que ja no exerciríem, perquè ell és diputat venint de Sant Vicenç, jo soc diputat que soc de Molins, vaig també parlar amb altra gent que hi havia allà, i amb en Jordi Turull, que va venir a l'Escó, és a dir, després venia el Jaume, temps després, quan ja estava al govern, venia el Jordi, a més, perquè havia vingut el Sergi Miquel, i vaig dir, jo no podria anar a saludar el Jordi, jo amb el Jordi tinc amistat de la direcció de Convergència, que era ell, jo de la direcció del PSC, i molts anys de compartir batalla política, clar, i des de bandes, li vaig dir, no podria anar a saludar perquè no puc aixecar-me, li vaig dir. I llavors, que si ve... Que si ve a saludar-me, jo encantat de la vida. És a dir, que... Estava encurat, va tirar l'àncora. Literalment, jo no podia bellugar perquè, en fi, estava allà fent
fent una, com diria, una fita democràtica, que diríem. Sí. Jo era defendiendo la fita democràtica. No? I que quan tenies era l'únic que s'aixecava a aplaudir i els altres allà mirant-me amb aquestes coses. I llavors va venir el Jordi, que era, torno a dir, l'escena, ja la segona, perquè havia vingut el Jaume, i va venir el Jordi, i vam estar xerrant igual. És a dir, ella ha curat a l'Escó, jo parlant amb ell, aquí a l'Espinosa de los Monteros, a l'Ortega Smith, i a l'Abascal, quan va venir el Turull, es va aixecar i es va donar l'esquena. No ho volgué, tal. Però bueno, tenia que aguantar la nostra conversa, i una conversa de caràcter personal, és a dir, com et trobes, com estàs, saludar-nos una persona que fa temps que no el veig i que està en aquesta situació. I deia normalitat democràtica perquè precisament allà era la normalitat, és a dir, que saludi la gent i que parli, amb les distàncies i les diferències, això no significa que estiguis d'acord. Sí. És a dir, el gran pecat que va passar allà és que ja es va veure amb en Rivera, que va voler ser el líder de la dreta utilitzant el conflicte i atiant-lo, com si li molestés que hi hagués alguna possibilitat de solució. I en el moment que va veure que hi ha una presidenta que intentava respectar drets i buscar els punts en comú, ella es va enfadar de tal manera que la cosa que a mi em va cridar amb l'estratègia, i ho explico perquè va ser molt així, a la segona seva intervenció, després quan va acabar, a l'Abascal va donar instruccions als seus perquè l'aplaudissin. Esto se ha d'aplaudir. I tots van aplaudir el Rivera. Això ho va sentir vostè, perquè estava allà, clar. No ho va fer per WhatsApp. No, no. A veure si ho entenc. Abascal sí. No, no. I els 23. Ho hem vist. Abascal i els 23. Esto se ha d'aplaudir. I jo encara mantinc la uïda. És a dir, que, és a dir, esto se ha d'aplaudir, això. I tots van aplaudir. És a dir, que el Rivera va decidir, i fixeu-vos que la imatge que va voler transmetre és la de l'odi, la de la persona que lidera l'odi. És a dir, la intolerància a l'altre. És a dir, pots no compartir. Jo amb molta gent d'allà que no comparteixo les coses, però són conciutadans que tenen el seu dret a defensar les seves idees, i jo tinc el dret a defensar les meves. I jo espero que quan jo defenso les meves no m'insultin. I perquè no m'insultin, jo intento marcar l'exemple, i jo no insulto. Puc criticar, puc dir que una cosa no és certa, perquè això, però no descalificar. I aquest és el que sembla que molesta. I escoltaves quan la gent... És a dir, el que diu la sentència del Constitucional, aquesta gent que se les dona constitucionalista, és que si jures o promets, acceptes. I tot el que pots afegir... I aquí vam tenir també un pique. D'aquí que Meritxell Batet volgués recollir justament això. No, ja us ho dic, perquè vam tenir un pique. Al mig de... Ja portaven quasi 200 d'allò, i estaven tota l'estona cridant, llavors em vaig dirigir a la Bascal i dic, oye, por cierto, le digo, la fórmula és si juro, si prometo. Vosotros también estáis añadiendo cosas. La legal es si juro, si prometo. I llavors els tios es van enfadar i dir, ¿quieres decir que decir por España es lo mismo que todas estas tonterías que dicen estos? I em vaig donar compte. I dic, bueno, pues vosotros estáis haciendo lo mismo y estáis justificando, así que no critiquéis ni... Senyor Cuevillas, per cert, que s'estrena amb una legislatura que pràcticament hi ha paritat al Congrés, amb un total de 164 dones. Avui, amb una piulada del diari El País, es veia l'evolució, que em sembla que podem veure, l'evolució de la quantitat de dones que han anat, i ara ho estem veient, des de l'any 79, aquests puntets liles eren les dones que hi havia en aquella època, i si veiem l'evolució en moviment, l'any 93-96, fins a l'any 2019, que som ara, veieu que les dones han anat guanyant en escons i en igualtat també i paritat al Congrés dels Diputats. Senyor Zaragoza, senyor Alonso Cuevillas, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui al Tot es Mou, i sort i encerts en aquesta 13a legislatura. Amb el diputat més llest de la bancada socialista. De fet, això havia de ser un cara a cara, i ha estat una floreta i una altra que s'han anat llançant i dedicant a una altra cosa, que ens agrada també poder conversar sobre qüestions polítiques. Des de la desaparició d'en Pere Rubalcaba, el PP Zaragoza, sens dubte, el diputat més llest. Però això no serà ministre, perquè és prou llest per no ser-ho. El Calvo, no, ja t'ho dic jo que no, segur. Poden continuar conversant, nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per acompanyar-nos un dia més al Tot es Mou. I ara ja